Conte Hi havia una vegada un bosc, de Helen Ward i Wayne Anderson. Edicions Timon Mas. Al mig d'una terra, erma i ventosa, plena de trossos de metall llançats, viu un home vell, solitari i trist. Malgrat el desagradable ambient que l'envolta, ell somnia cada nit en un bosc alegre i ple d'ocells i animals. Quan troba un llum trencat, que sembla una flor, una idea comença a créixer en la seva ment. Les exquisides il·lustracions i el poètic text contenen un important i transcendent missatge per als lectors de totes les edats. Tant és on visquis o quines siguin les teves circumstàncies, quan hi ha imaginació hi ha esperança. Hi havia una vegada un lloc vast i ventós, prop d'enlloc i a la vora d'allò oblidable, que estava ple de totes les coses que ningú no volia. Just al mig hi havia una casa petita, amb finestres menudes, des d'on es veien les escombraries i el mal temps. A la casa hi vivia un home vell, trist i solitari. Cada dia intentava ordenar les escombraries, examinant-les i classificant-les, cremant-les i enterrant-les. I cada nit l'home vell, trist i solitari somniava. Somniava que vivia en una selva plena d'animals salvatges. Hi havia ocells de molts colors, arbres tropicals, flors exòtiques, tucans, granotes i tigres. Però, quan es despertava, el seu món, a fora, seguia sent el mateix. Només veia piles i piles d'escombraries, mirés on mirés. Un dia, una cosa va treure la mirada de l'home vell, trist i solitari, i una idea se li va plantar al cap. Aquella bombeta trencada que ell havia trobat semblava una flor com aquella que ell somniava cada nit. A la idea li van néixer arrels i va fer brots, molts brots. S'alimentava d'escombraries i li van créixer fulles. I li van sortir branques i es va anar fent gran, molt gran. Gràcies a les mans de l'home vell, trist i solitari, va aparèixer un bosc. En aquell bosc també hi havia ocells fets d'escombraries, però s'assemblaven als del seu somni. Sí, aquell bosc era fet d'escombraries, era un bosc fet de llauna, no era el bosc dels seus somnis, però de tota manera era un bosc. I al mig d'aquell bosc, un tigre fet de llauna, però s'assemblava al dels seus somnis. I una sargantana que s'enfilava pels arbres, i un gran tucà que amb el seu bec semblava de veritat. Tampoc hi podien faltar les granotes, les marietes i tots aquells éssers vius amb els que ell somiava cada nit. Llavors, un dia, a través de la plana ventosa, el vent va arrossegar un petit ocell. L'home, vell, trist i solitari, va deixar caure engrunes dels seus entrepans a terra. L'ocell es va menjar totes les engrunes i es va posar a cantar a les branques de l'arbre de llauna. Però l'endemà al matí, tristament, el visitant se n'havia anat. Tot el dia, l'home, vell, trist i solitari, va caminar enmig del silenci i la buidor li feia mal al cor. Però aquella nit, desesperat, a la llum de la lluna, va expressar un desig. Al matí, l'home vell, trist i solitari, el va despertar el so de la cançó d'un ocell. El visitant havia tornat i amb ell la seva parella.
I els ocells van deixar caure llavors dels seus becs. Aviat, uns brots verds van sorgir de la terra. El temps va anar passant. La cançó dels ocells es barrejava amb el brunziment dels insectes i la remor de les fulles. I també van aparèixer uns petits éssers arrossegant-se enmig dels arbres. Animals salvatges lliscaven per les ombres verdes. Aquell bosc, que havia estat fet de llaunes i escombraries, era ple de vida i començava a semblar un bosc de veritat. Sí, hi havia una vegada un bosc, prop d'enlloc i a la vora d'allò oblidable, que estava ple de totes les coses que tothom volia. Era ple de vida, ocells que cantaven, papallones que volaven. I al mig d'aquell bosc hi havia una casa petita i un home vell, alegre i content, que tenia tucans, granotes i un gran tigre al mig del seu jardí. I és així com aquell home, vell, trist i solitari, es va convertir en un home alegre i feliç, molt feliç. I aquesta història torna a començar aquí. Hi havia una vegada un lloc, vast i ventós, prop d'enlloc i a la vora d'allò oblidable, on va créixer una il·lusió i va florir l'esperança. There's a possibility. There's a possibility. En Bio, amb la seva cabellera de fulles, reposa sobre la terra en senyal de ferotge protecció. Aprenem amb ell a respectar tots els éssers vius del nostre planeta. La biodiversitat és el conjunt dels éssers vius del planeta, tant animals com vegetals i altres organismes de la que depenem tots. Malauradament, s'han extingit milers d'espècies irrecuperables. Encara hi ha massa animals i vegetals en perill d'extinció. I la velocitat amb la que s'extingeixen cada dia augmenta més. Actualment s'extingeixen 30.000 espècies cada any, posant en perill el benestar humà. En el regne vegetal es troben amenaçades gairebé un 13% de les espècies conegudes. La caça il·legal, la reducció de l'hàbitat, la tala indiscriminada d'arbres, el canvi climàtic i l'ús de pesticides, entre altres, són la causa d'aquesta destrucció. La mala acció de l'home es revela com la més responsable. La teva actitud és una gran oportunitat per contribuir a evitar aquesta extinció i poder continuar gaudint de tot tipus de vida. Encara hi ha una possibilitat i és a les teves mans.